Ja la tornem a tenir aquí! Aviam, ja ho heu sentit, l'Alexia es va quedar sense veu, semblava una cantant de heavy més aviat que no una altra cosa. De seguida, com dèiem, parlarem del Barça, però ara que sentíem la capitana, doncs hem convidat la doctora Montserrat Bonet. Bona tarda. Hola, bona tarda. Que ens ajudi doncs, a cuidar la veu i a prevenir afonies com ara les de l'Alexia Putellas. És veritat que, home, si un s'exposa, si un es passa 3 hores cridant, no, doctora? El més fàcil és perdre la veu, però també ens passa ara que estem en entorns, que és primavera, que entrem en un lloc i hi ha l'aire condicionat, sortim i agafem una mica de fred perquè l'aire és fred, tot i que dona el sol i sues una mica, però després et refredes. Això, diguéssim, són els ingredients fonamentals imprescindibles? Home, el fred no és una cosa que ens hagi de fer por, perquè si no cada vegada que anéssim a la neu ens passaria que ens encostiparíem, i no és veritat, això. És cert. Són els virus els que ho provoquen, aquestes coses. Però el primer símptoma del refredat és el fred. Sempre diem, és que he agafat una mica de fred. Ah, però no és ben bé això. Sinó que el fred en si no és dolent. Al revés, mata els virus, mata... És a dir, no... Un bon conservant, no? És un antiinflamatori potent, no? Que ens el posem per quan ens hem fet mal al braç. Doncs això. I beure fred tampoc ens ha de fer patir? Tampoc. La Montserrat Caballé... Bauassa. Bé, que va ser alumna de la meva àvia. Jo hi he estat... Sí? Vàries vegades, sí. He estat vàries vegades en el seu camerino i què feia? Després de fer una ària, es va dir un bon vas d'aigua amb gel. Perquè era un bon antiinflamatori. Era calmant. És a dir, en si el fred no és dolent. Ara, esclar, ens posem, jo què sé, un mocador, no?, quan tenim fred. Sí. Però, de fet, l'ideal seria... una mascareta. Clar, aquí hem posat diverses coses. Això no sé què és, Això ho he portat perquè... Això és sorpresa. Jo ara amb això no sé què farem. Però sí que hem portat uns mocadors i unes mascaretes... Un buf. Perquè és veritat, quan comencem a tenir fred, o fins i tot mal de coll, o una mica d'afonia, l'instint ens diu protegim aquesta zona. Això és efectiu o no per l'afonia? Per fora. Ens protegirà d'una... Jo què sé, d'un mal gest o cosa així. Però... El que ens va bé és el buf, no?, que... Ah, per tapar nas i boca. Perquè ens fa de filtre. Això és el que ens va bé. És a dir, el dia que hi ha molt de vent que porta els pol·lens, tot això, què hem de fer? Un filtre. O un dia que resulta que tenim unes partitures velles, no?, o un llibre vell, què passa? Allà dintre hi ha pols i els àcars de la pols. I això és el que, si ho respirem, doncs què hem de fer? Posar-nos un buf, passirem per l'exterior... Però la pols també ens pot afectar la veu? Clar. És que no ho sabia. Si som al·lèrgics. Si som al·lèrgics. Produeix una irritació. Exacte. D'acord. Què és això, doctora? Bé, això ho he posat aquí perquè és un tub que en diuen tub de l'Xbox, que l'any 2000 o així vaig anar a un congrés a Suècia. Hi havia una logopeda finlandesa que es va inventar això, que és bufar dintre d'un tub i fer bombolles. Això per la veu? Sí, això va molt bé per escalfar la veu. És a dir, coses així. I ho fem servir molt, ho fem servir molt justament per als professionals de la veu, no? Això quanta estona? Això són uns 10 minuts al dia. 10 minuts al dia. Això és per escalfar la veu en condicions normals. És a dir, jo avui, abans de començar el programa, podria haver fet aquest exercici. Sí, a una persona fònica li fem fer uns exercicis perquè has de relaxar aquí, etcètera. És una de les coses. És a dir, l'aigua, per això us he portat això, perquè això ho tenia a casa la mare. Això és més antic que el napeu, no? Per fer bafos. Això és el sistema clàssic de tota la vida. Poses aigua aquí dintre i respires el vapor d'aigua escalfat, esclar. Llavors hi posen unes gotetes de... De què? I unes gotetes de què? Tanés? És igual. Faci bon olor. És a dir, posen la gent eucaliptus, posen menta... El que interessa és l'aigua, el vapor d'aigua. El vapor d'aigua. Perquè ens arriba a les cordes vocals, si estan humides, vibraran més bé. Per això ens recomanen molt beure aigua quan tenim afonia.
Per això he portat l'ampolleta. També. Primer on fa les bombolles i després se la beu, l'aigua. Sí, o sigui, jo explico que, clar, els metges tot el dia diem prohibit això, prohibit allò, prohibit... A mi aquesta idea no m'agrada. M'agrada, en lloc de prohibir, diguem una cosa a fer, ben feta. És a dir, evitar tals coses, etc. El tabac, no sé què. Però què podem fer en lloc d'això? Doncs el Barça, que ara començaves. Sí, l'Alexia, la botiga, no? Què passa, el Barça? Bueno, jo he tingut molts pacients o molts clients que han anat al Barça i han tornat a fònics, no? Llavors, la idea és, en lloc de cridar, què podem fer? Doncs xiular, gesticular... Ja, no cridar. Això és difícil. Però fixa't, persones com el Guardiola, que sempre es quedava fònic, què feia ell? Gesticulava. Anava donant ordres amb els gests. És a dir, la gesticulació és una altra forma de comunicació no verbal. No és tan cridanera, permet-me que ho digui d'aquesta manera. Jo els ensenyo xiulant als nens que venen allà a fer exercicis. Ja. El que passa és que, clar, el primer impuls és cridar, no? Mel, llimona, carmelets, tot això ajuda a recuperar-se d'una afonia? Bé, a veure, la mel és molt bona, oi? Però no, per clarificar la veu, ni les clares d'ou... Ah, no? Res d'això. Això es deia, no? Això es deia. I això què passa? Que és molt dolç. Tot el que és molt dolç o molt salat ens provoca set. Ara, si la prenem amb un bon vas de te o d'aigua o d'infusió, estarà molt bé, però el que importa és l'aigua. Molt bé. Ens podem distreure amb qualsevol infusió, que el que importa és estar ben hidratats. Al final, doctora, és l'únic remei vàlid, i paciència, descansar la veu... Descansar. Això mateix, els professionals han de trobar els moments per descansar la veu, no? Quin tipus de fonies us trobeu a consultes? A la consulta. Bé, n'hi ha de dues classes. L'aguda, del moment, saps? Allò que diuen, ara estàs com aquestes noies del Barça, no? Sí, que han cridat. Que han cridat, si reposen, això recuperarà. Però què passa si no reposen? Doncs llavors els sortirà algunes lesions d'aquelles típiques. Nòduls, pòlips... Ai, ai, ai. I això ja és complicar-se una mica la vida, eh? Però això no té per què passar. Ara han de callar una mica, reposar la veu... Dormir. Exacte. Quan sortim un dia de nit, què hem de fer? Doncs dormir. O sigui, sempre hem de compensar. Jo faig una balança, saps? Hidratar-se, dormir, descansar i intentar buscar sistemes alternatius al de cridar perquè... O exercicis. O exercicis per escalfar la veu. I la llimona l'hem portat aquí perquè hi ha molta gent que diu farem gàrgares de llimona. Sí. Bé, la llimona és un bon antisèptic, igual que l'alcohol, però oi que no faríem gàrgares d'alcohol perquè irrita? Doncs la llimona també irrita. També irrita. Ara, si la prens amb molta aigua, bé, doncs portarà vitamina C i tal, però no... Per la veu no és el més adequat. No acaba d'anar bé, eh? D'acord, doncs ens quedem amb l'aigua i la hidratació. Moltíssimes gràcies, doctora, perquè justament el que dèiem d'alguns... Algunes de les afonies que us trobeu a la consulta són les motivades pel fet allò de cridar, com li ha passat a l'Alexa. Mireu l'evolució. La tornem a tenir aquí! Sempre que vinc aquí estic afònica. Això és bona senyal. Sempre t'animaré! Ale, ale, ale! Ale, ale, ale! Visca el Barça!